Hem volgut commemorar dos esdeveniments que van lligats. Un és aquest 75è aniversari de la Coral Sant Jordi i l'altre són els 25 anys de la mort de l'Oriol Martorell. Això ho hem pogut fer gràcies a la col·laboració amb la pròpia Coral Sant Jordi, que ens ha deixat uns plafons de la seva exposició en la qual ens permeten conèixer millor la figura de l'Oriol. Però en el nostre cas també era molt interessant donar a conèixer aquesta continuïtat de la Coral a través dels seus directors que varen assumir la responsabilitat musical de la Coral després que l'Oriol la deixés. El primer d'ells va ser en Jordi Noguera, després el va seguir Xavier Sans, a continuació va prendre les regnes de la Coral en Lluís Vila i Cassanyes i actualment dirigeix la Coral Sant Jordi un altre Oriol, l'Oriol Castanyer.